Bon dia. Aquesta sessió que ara duré a terme fa referència a, com es posa el títol, allà que a Mallorca ha estat una doble sessió, una doble marginació. La que ha fet referència al col·lectiu que anomenem de xuetes. Es tracta d'un col·lectiu que ha patit una doble marginació, primer com a tal xuetes, i després la marginació s'ha traduïda també en la seva realitat com a, diguem-ne, tema social tabú. Bé, abans d'explicar aquestes coses, convé que facem una primera introducció a aquest col·lectiu per després explicar l'origen i les circumstàncies que han envoltat aquesta marginació. Bé, els xuetes són els descendents dels jueus conversos, almenys una part, que hi va a Mallorca després de la conversió forçosa, que es va dur a terme l'any 1435, és a dir, se va avançar mig segle la famosa conversió a nivell hispànic de 1492. Bé, a partir de 1435 ens trobam a Mallorca amb un col·lectiu de conversos que una part dels quals, però, judaïtzen. I quan va arribar la Inquisició espanyola, a finals del segle XV, van ser objecte de tota una sèrie de mesures repressives, com sabem, sobretot aquells que judaïtzaven, que es va traduint en un seguit de sentències de mort, de processos, etc. Bé, aquesta situació es va allargar fins a més o manco, fins a la dècada de 1530, a partir de la qual ens trobam davant una relativa tranquil·litat. És a dir, gairebé durant els 150 anys següents ningú us molesta. És a dir, tenim aquells jueus conversos, però que no són objecte d'una especial observació per part de la Inquisició. Fins que l'any 1475, l'any 1675, ens trobam amb un auto de fe. I a partir d'aquí, els anys següents es repeteixen. N'hi ha un altre l'any 1679 i un tercer l'any 1691. Aquests autors de fe van ser molt violents. És a dir, el de 1691, concretament, hi va haver més de 30 condemnats a mort, 3 dels quals van ser cremats vius, i bé, etc. Ara bé, ja en relació a la matèria que hem d'explicar. Al convent de Sant Domingo, a la ciutat de Mallorca, hi havia exposats tota una sèrie de gramalles, és a dir, tota una sèrie de peces de roba on figuraven els llinatges de tots aquells jueus que havien estat objecte de persecució i de processament i de condemna, per tal que en quedés una memòria viva. Ara bé, aquestes gramalles, amb el temps, s'havien anat deteriorant, i fins que l'any 1693 el bisbe de Mallorca va ordenar que fossin reposades aquestes gramalles, però només aquelles que feien referència als conversos, als xuetes, processats, els darrers autors de fe, concretament a partir de 1675. Això va significar esborrar de la memòria col·lectiva tots aquells altres llinatges anteriors, que eren, després en parlarem, que eren entorn d'un centenar, que varen desaparèixer com a tals, i aleshores el col·lectiu, diguem-ne, xueta, que és així com s'anomenen aquells descendents dels jueus conversos, va quedar reduït a 15 llinatges. Clar, el problema era que dels 100 llinatges anteriors, evidentment, no tots tenien un origen jueu ni convers, perquè, com sabem, quan un jueu es convertia, assolia un llinatge d'algun cristià. I, per tant, entre aquells llinatges n'hi havia molts que eren cristians antics, diríem. A Mallorca s'anomenaven catalans, l'edat mitjà, directament.
tots aquells, allò que en castellà deien cristianos viejos, allò que directament deien català, era una manera de dir que tu ni eres descendent de jueu, ni d'esclaus, ni eres un estranger, ni etc. I en canvi, dels 15 llinatges que quedaren, també n'hi havia que no eren descendents de jueus conversos. Però bé, el fet va ser que reduint aquest col·lectiu només a 15 llinatges, després sí que varen quedar estigmatitzats. I a partir d'aquest moment, amb el pas del temps, el col·lectiu xueta es va reduir a aquests 15 llinatges. A més, aquesta estigmatització se va encara fer més visible a partir del moment que vivien a una mateixa barriada, de fet, bàsicament a un carrer de la ciutat, per això a la seva barriada se li deia el carrer. I clar, són mesos a una endogàmia, la pròpia d'aquests casos, i a més que una majoria molt important se van especialitzar en determinats oficis, concretament els de joiers i els llanters. Clar, això va fer que amb el pas del temps, ja parlant del segle XVIII i XIX, aquest col·lectiu xueta quedés molt reduït a partir d'aquestes característiques que he comentat i, per tant, molt estigmatitzat. L'endogàmia era gairebé absoluta, és a dir, es casaven només amb ells, però la resta de la societat els marginava a tots aquests nivells, els marginava també de prendre part en gairebé totes les activitats comunes a la resta de la població. Per exemple, els gremis, alguns, els més afectats, diríem, es van dividir en dos. Hi havia un mateix gremi de xuetes i un altre de no xuetes, etc. I bé, aquesta circumstància a Mallorca ha perviscut pràcticament fins a l'actualitat i va ser insòlita a tota Europa. És a dir, no trobam a Europa un col·lectiu d'aquestes característiques, descendent de jueus conversos, que com a tal quedi definit i que perduri fins al segle XX ben entrat. Bàsicament, el motiu pel qual aquestes darreres dècades aquest problema, afortunadament, evidentment, aquesta situació s'ha desfigurada ha estat arran dels canvis dràstics que hi ha hagut a Mallorca aquests darrers 50 anys, derivat de tot el fenomen del turisme massiu, que va produir un procés migratori primer d'origen peninsular molt nombrós, ara més tard ja de la resta del món, una castellanització intensíssima, bé, en fi, tota una sèrie de circumstàncies que han desvirtuat aquella societat mallorquina tradicional. I en aquest context, evidentment, coses com aquestes, un col·lectiu concret, marginat, sotmès a exclusió, etc., aleshores també ha quedat difuminat enmig del canvi social. I ara bé, això és una mica, molt breument, la història d'aquest col·lectiu. Ara, el que volia explicar com a segona marginació, com a resultat d'aquesta doble marginació, han estat les vicissituds que van acompanyar. I quines han estat? Bé, bàsicament que periòdicament, sobretot a partir del segle XIX, el segle XVIII va ser un segle, diguem-ne, més tranquil, en el sentit que allò que tenim són reivindicacions. És a dir, els xuetes aconsegueixen, fins i tot en temps de Carles III, aconsegueixen ser equiparats a la resta de la societat. Però a partir del segle XIX ens trobam tota una sèrie de canvis que provoquen polèmiques continuades. I ara en resumiré algunes, simplement, perquè n'hi va moltes. De fet, a nivell social existia, com he dit, aquesta marginació, però la gent no en sabia gairebé el per què. És a dir, eren uns marginats sense causa.
i no se'n parlava. No era un tema habitual de conversa per part de la gent. I tampoc hi havia estudis. Jo enfoco la cosa per entendre que aquesta marginació després es produïa a molt més àmbits que no l'àmbit concret d'un col·lectiu tal com l'he comentat. No s'estudiava el tema a nivell històric, precisament per tot aquest prejudici, ni des d'un punt de vista literari tampoc se'n feia referència. Sí que hi ha alguna excepció, com poden suposar. A mitjan segle XIX, un senyor que no m'hi Eduardo Infante va escriure una novel·la, i després, l'any 1909, Blasco Ibáñez em va escriure una altra, que se diu La muerte Armanda, que no és una precisament de les seves millors novel·les, però bé, que explica, igual que l'anterior, totes dues tracten el tema d'un matrimoni entre una persona xueta i una altra que no ho és, i tota la problemàtica que hi ha de la família que no l'accepta, a pesar que sempre eren matrimonis avantatjosos per les dues parts, perquè, per exemple, el no xueta era una persona d'origen social alt però empobrida, en canvi el xueta era una persona rica, de manera que hauria portat el llinatge, i l'altra la riquesa, per tant tots en sortien beneficiats, però els escrúpols i els prejudicis sempre s'imposaven i la cosa no anava bé. I bé, i com deia, aquesta marginació a nivell històric també es va traduir en el fet que pràcticament era un tema que no s'estudiava. El primer estudi important sobre aquesta qüestió és de l'any 1936 i per part d'un historiador nord-americà. Fixem-nos que cap historiador mallorquí ni de la resta dels països catalans ni de l'Estat no s'havia atrevit, per dir-ho així, a fer un estudi. Es tracta d'un senyor que nomia Braunstein, que va fer aquest primer estudi. Pot sorprendre que sigui una persona dels Estats Units qui conegui el tema, però suposant que ho va conèixer a través de la famosa tesi, obra, la famosa tesi doctoral sobre la Inquisició que va fer un altre nord-americà que havia fet anys abans, Henry Charles Lee, la història de la Inquisició espanyola. I després també, que el mateix any 1936, un altre historiador anglès, anomenat Lionel Isaacs, va publicar també una història dels jueus i dels xuetes. Els jueus i la seva derivació, continuació, a través dels xuetes, que de qualque manera van introduir el tema arreu. Però, clar, eren obres, tots els tres casos que he comentat, escrites en anglès i que, per tant, a Mallorca van tenir un ressò escàs. En el cas del llibre de Braunstein, sí que sabem que se'n va fer una traducció en castellà mecanografiada, que funcionava en cercles restringits. Perquè, de fet, ell, quan va fer l'estudi, havia vengut a Mallorca, havia anat a la Societat Arqueològica Boliviana, en fi, contactes. Perdoneu, que aquí m'havia oblidat d'anar passant una mica aquesta informació. Estàvem aquí. No s'estudiava, per tant, com deia, com a matèria històrica, excepte aquests casos. I sí que després de la guerra començam a trobar alguns primerans estudis, però també molt peculiars. Per exemple, Gabriel Cortés i Miquel Fortesa, que eren dues persones que feien part d'un col·lectiu, que dels llinatges formen part dels 15 llinatges. L'any 1946 van escriure Reconciliados y Rebajados, títol més llarg, i en aquesta obra varen aportar els 100 llinatges on també hi havia hagut descendents de jueus conversos que a partir de 1693 que havien quedat deixat de banda a l'hora d'estigmatitzar el col·lectiu.
El que passa que aquesta obra va ser publicada a Barcelona de manera anònima i amb un nombre molt restringit sí, la impressió va ser molt reduïda, de manera que va tenir poca transcendència. Després sí que hi havia polèmiques habituals. La sinagoga balear era una obra escrita fa 100 anys, que havia generat ja una gran polèmica sobre la qüestió, però on simplement se dedicava a reproduir textos, que va ser reimpresa l'any 1951 i va generar una altra polèmica. En aquest cas, la polèmica, evidentment, no era a favor o en contra del Xueta, sinó a favor o en contra de parlar del tema. Això és una mica la marginació de la qual parlava abans. Però si era un tema que almenys a nivell històric s'havia d'estudiar i s'havia de parlar o no. I bé, tot això cada vegada generava polèmica. És igual que l'any 1962 tenim una obra de teatre, El foc dels jueus, una obra que va guanyar el Premi Ciutat de Palma, escrita per Llorenç Moyà, i en aquesta obra feia referència a un episodi real, també, d'antixuetisme que havia ocorregut al seu poble de Binissalem. Aleshores, una obra d'aquest tipus va tornar a generar una gran polèmica amb amenaces incloses, etc. Fins que arribem bé, i polèmiques anteriors, que no he dit, perquè n'hi ha moltíssimes. En tot cas, n'explicaré una del segle XIX, que té relació ja directa amb la que ara comentarem. Cap a la dècada de 1870, al si de l'Església de Mallorca es va produir una gran polèmica quan un capellà, Josep Tarongí, o Sant Josep Tarongí, jesuïta, no se li va permetre predicar en una de les esglésies més importants de la ciutat de Mallorca, com era la de Sant Miquel, precisament pel seu dinatge. No li va prohibir la mateixa església. Aleshores, clar, ell se va oposar molt i va protestar molt, i això va generar una insòlita polèmica dins el si de l'església, que evidentment va transcendir més enllà tot d'una, però clar, és a dir, que l'església mateixa marginés els seus propis capellans per mort del llinatge ja era en fi. I bé, i enmig d'aquest context tan complicat, don Miquel Fortesa, que era una persona important en aquell moment, era el cap d'obres públiques a Balears i també en aquell moment era el president de l'obra cultural balear. L'any 1966 va publicar aquest llibre, El descendent dels jueus conversos de Mallorca, que va originar una altra vegada un altre gran debat. Clar, en aquest llibre, don Miquel Fortesa feia una reivindicació del Xueta com a, en fi, element d'estudi, si més no, és a dir, i del tema, un tema que no havia de ser un tema amagat, com si no existís, com si no existia. Fixem-nos en una cosa, que encara don Miquel no va posar el títol, no va posar la paraula Xueta, sinó que va utilitzar tot aquest circunloqui, aquesta perífrasi, el descendent dels jueus conversos, això per no dir Xueta directament de Mallorca. I bé, ell tornava a rescatar una mica tota la problemàtica a nivell històric i tornava a treure roda allà del cent llinatges. Esclar, això va caure molt, perquè així com el llibre anterior, Reconciliados y Rebajados, no havia tingut transcendència, que havia estat molt escassa, per tant, en fi, la gent no ho sabia, per dir-ho així. Amb aquell llibre, sí. I se va generar una altra vegada una gran polèmica sobre la conveniència o no de parlar del tema. La polèmica era aquesta, si la marginació s'havia de mantenir silenciada o s'havia de sortir a la llum pública, com feia don Miquel Fortesa en el seu llibre. Clar, llavors se mesclaven un munt de coses. El primer gran polemista va ser un senyor que més encara és viu, molt major, que en Josep Safortesa, que clar, si ens fixem, el llinatge de Safortesa és el mateix que aquest, amb l'afegit, amb el prefix, que era un... però no cal ser, en fi, un expert en el tema per veure que el llinatge té el mateix origen. El prefix es posava per s'havia posat, per dissimular
aquest origen, però el que passa que el llinatge de la Fortesa era el llinatge de la noblesa, era i és. I clar, això va caure molta gent, i molt més. És a dir, quan molta gent va veure que el seu llinatge era un dels 100 que podien ser, no és que ho fossin, la gran majoria no ho fossin, però que també havien tingut relació amb el tema, per dir-ho així, la polèmica. Clar, don Miquel Fortesa argumentava que precisament aquest era el problema, haver circumscrit la qüestió a 15 llinatges, de si fóssim més de 100, perquè en total eren més de 115. Això sense tenir en compte altres llinatges que hi ha a Mallorca que remeten a un origen ancestral jueu. Abraham, Isaac, etc. Són llinatges vius i que no s'han tingut en compte mai tampoc sobre la qüestió. Clar, Miquel Fortesa i els descendents de la no marginació sobre aquesta qüestió evidentment defensaven que precisament el problema era circumscriure el col·lectiu a un nombre tan concret de llinatges que si eren més de 100 això afectaria una bona part de la població mallorquina i per tant el problema ja no existiria per mort d'això. Bé, en definitiva aquesta era la qüestió que volia comentar perquè aquest llibre va servir finalment per una cosa molt important, que va ser que el tema va deixar de ser tabú a nivell de no parlar-ne. De manera que pocs anys després, 3 anys després, de fet, Baltasar Porcel, que havia escrit articles sobre la qüestió de la Vanguardia, la polèmica va ser molt interessada i va donar lloc a moltíssim d'articles i de qüestió que no tenim temps de comentar. Però Porcel va recollir els seus articles que havia publicat a la Vanguardia en un volum que se deia ja Auxuetes. La paraula tabú ja apareixia al títol. I després, una persona, un historiador a Mallorca autodidacta, i a través d'ell hi ha altres, van començar a estudiar el tema des d'un punt de vista ja estrictament històric. I això va fer que a partir dels anys 70, així com abans la problemàtica no s'havia estudiat a nivell històric, a partir dels anys 70 va ocórrer exactament el contrari, que gairebé se va convertir, tots aquests debats, i aquest gran debat que he explicat, van servir per convertir el tema en un tema de gran ressò popular, de gran transcendència. I d'aleshores ençà se va encetar una línia d'estudi sobre la qüestió que ha produït dotzenes i dotzenes de llibres, d'articles, de treballs, i bé, que ha convertit el tema en normal, per dir-ho així. És a dir, avui en dia s'estudia com un tema més de la nostra història, com un episodi més del nostre passat, encara que amb procedències actuals, i que, en certa manera, tot això ha contribuït a fer que aquesta estigmatització pràcticament ara ja sigui una cosa del passat, i se'n pot parlar d'una manera ja, així com fa ara, d'una manera tranquil·la, històrica i sense altres connotacions. I res més, això era el que volia comentar. Moltes gràcies.